Bé, bona tarda. Quin goig que fa aquesta sala. Està molt bé que el debat independentista es mantingui viu entre tots els indignats amb Espanya. Bé, jo començaré per una dita de Friedrich Hayek, que és un economista que va posar les bases de l'economia liberal i que li agrada molt al conseller d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya, l'Andreu Mas-Colell, el qual va ser professor meu a la Universitat Pompeu Fabra, i que en el debat de pressupostos jo li vaig llegir. Li vaig llegir com a avançala del que era la presentació d'una esmena a la totalitat que foren els pressupostos de l'estat propi i que continua el seu recorregut i el seu debat. I diu així, aquesta dita de Friedrich Hayek, referint-se a la situació de l'imperi austro-hongarès quan aquest imperi encara perdurava. Diu, quan l'Estat controla la vida econòmica, és possible una política de despiadada discriminació contra les minories nacionals mitjançant instruments de política econòmica, tot sense infringir mai la lletra de la protecció estatutària dels seus drets. És a dir, que quan un estat controla la vida econòmica pot fer el que li doni la gana. Diguin estatuts, diguin drets, diguin llibertats, diguin constitucions. És la base de qualsevol dominació política. Bé, i a partir d'aquí vam anar al que eren els pressupostos de l'estat propi, l'esmena de totalitat als pressupostos de la Comunitat Autònoma de Catalunya. Per què vam plantejar des de Solidaritat Catalana la necessitat de fer aquest exercici? Doncs perquè vam, d'alguna manera, bé, primer per complir amb el nostre programa electoral. És a dir, nosaltres ens vam presentar a les eleccions dient que faríem una política en el Parlament de Catalunya on es contrastaria permanentment la realitat de la dominació política de la Comunitat Autònoma de Catalunya respecte a les possibilitats que ens atorga l'estat propi, i això és el que hem estat fent. Però, a més, en el cas concret d'aquests pressupostos de les retallades, d'aquests pressupostos de l'espoli fiscal, era fonamental, i és fonamental, que a Catalunya no s'instal·li la percepció que vivim en una mena de país ostentós, de país del dispendi, del país on els recursos fins ara s'han malmès i que ara toca fer, evidentment, retallades absolutament dràstiques perquè això no pot continuar així. I tot i reconeixent que, evidentment, hi ha hagut ineficiències i que hi ha coses a millorar i que hi ha aspectes on s'ha d'ajustar molt millor la despesa que es fa, doncs és important que tinguem molt clar que els pressupostos i les despeses públiques que avui es fan a Catalunya estan molt lluny, però que molt lluny de les mitjanes europees. I no parlo de les mitjanes europees dels països nòrdics, on la socialdemocràcia ha governat durant molts anys, Finlàndia, Dinamarca o Suècia, és que molt lluny de països com França, com Alemanya o com Àustria, que han estat governats majoritàriament per les dretes durant totes aquestes dècades i que estan destinant uns recursos públics a la sanitat o a l'educació molt per sobre del que avui està destinant Catalunya, quan el producte interior brut per càpita, com aquí s'explicava, està a un nivell similar al d'Alemanya o al d'Àustria. Per tant, és important que el focus el situem allà on pertoca, que és en una dependència política. Bé, doncs anem una mica a la cosa. El primer que fem és una anàlisi dels pressupostos autonòmics del govern de Convergència, que mantenen l'espoli fiscal, òbviament, i què és el que en un primer moment ens n'adonem? Doncs que la Generalitat de Catalunya només recapta el 5,2% dels impostos que paguem els catalans i les catalanes. És a dir, de tots els impostos, de l'IRPF, de l'IVA, de l'impost de societats, de l'impost de transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, la Generalitat només recapta el 5,2%. És a dir, només tenim la clau de la caixa del 5,2% del total d'impostos que paguem. I participa del 38,7% dels ingressos. És a dir, aquest famós 50% de l'IRPF, el 50% de l'IVA, el 58% d'impostos especials, el 0% d'impost de societats, al final acaba representant aquest 38,7% del total d'ingressos derivats dels impostos que paguem. L'estat espanyol continua recaptant el 95% dels impostos, és a dir, que té la clau de la caixa el 95% dels impostos, i es queda un espoli fiscal d'entre 16.000 i 20.000 milions d'euros, entre el 7,9
i el 9,8% del PIB. Per què hi ha aquesta forquilla? Hem fet dues estimacions, una estimació conservadora de 16.000 milions d'euros i hi ha una estimació acadèmica que són de 20.000 milions d'euros. Això ho hem fet perquè des del punt de vista tècnic, i sabent que ens confrontàvem amb un catedràtic d'economia com el senyor Andreu Mascollell, té a veure perquè en un moment de crisi econòmica la recaptació fiscal es desploma, és a dir, la davallada del producte interior brut és menor que la davallada dels ingressos fiscals quan hi ha una crisi econòmica. Per tant, en la mesura que els ingressos fiscals, IRPF, IVA, etc., s'han desplomat, doncs hem de tenir en compte que això repercuteix també sobre l'espoli fiscal. És a dir, si l'estat espanyol recapta menys en valor absolut, doncs també el valor absolut de l'espoli fiscal serà menor. I per tant aquesta és el marge de seguretat que ens hem donat perquè des del punt de vista tècnic no volíem que hi hagués cap escletxa per on ens poguessin agafar. Tot i així la xifra és espectacular, ja ho veureu, 16.000 milions d'euros representa pràcticament la meitat de tots els ingressos que té la Generalitat de Catalunya. Bé, els pressupostos de l'espoli fiscal ja és conegut, retallen substancialment les despeses amb serveis socials bàsics, no genera creixement econòmic, retalla en recerca i desenvolupament, infraestructures, ocupació. Ahir mateix el president de la Generalitat de Catalunya reconeixia que es congelen la inversió en infraestructures fins l'any 2013. Aquest és un aspecte molt preocupant. Els economistes sabem que el motor de l'economia, és a dir, la benzina de l'economia és la inversió en infraestructures, en recerca i desenvolupament i en educació. Quan tu a l'economia li retires la benzina, quan a l'economia li retires allò que la fa funcionar, allò que permet que treballadors i empreses puguin continuar funcionant, el que fas és perllongar la crisi, perllongar l'estancament econòmic. Per tant, és molt preocupant. I ell mateix deia, si durant 3 anys es mantenen aquests pressupostos, evidentment el país tindrà unes dificultats econòmiques enormes. Bé, el país té dificultats econòmiques enormes mantenint-lo un any, aquest pressupost, perquè en aquests moments hi ha 724.000 aturats al nostre país. Per tant, una dada realment molt preocupant. I porta a nivells màxims de deute i a un dèficit inassumible. Mireu, enguany, que és el pressupost de les superretallades, tot i així es genera un dèficit de 5.000 milions d'euros. És el segon dèficit més alt de tota la història de la Comunitat Autònoma de Catalunya. L'any passat va ser de 7.000 milions d'euros el dèficit, enguany és de 5.000 milions d'euros de dèficit i fa 2 anys va ser de 3.000 milions d'euros el dèficit. És a dir, és el segon dèficit més alt de tota la història de la Comunitat Autònoma de Catalunya. Per tant, totes aquestes retallades que tindran una repercussió molt important als serveis públics no serveixen per rebaixar substancialment el dèficit de la Generalitat de Catalunya. Per tant, tenim una estructura de despesa consolidada que genera un dèficit estructural, en aquest cas de 5.000 milions d'euros. Això implica que s'ha d'aixecar un deute en els mercats financers internacionals de 10.000 milions d'euros, que representen els 5.000 milions d'euros de dèficit, a veure si va això, exacte, els 5.000 milions d'euros de dèficit que s'han d'anar a buscar en els mercats financers internacionals, més 5.000 milions d'euros del deute que s'ha de pagar aquest any i que venç. Sabeu aquests bons famosos que l'any passat es van emetre? Eren a venciment un any, per tant aquest any s'ha de tornar aquests diners. És a dir, han d'anar a buscar 5.000 milions d'euros més per poder pagar el venciment de deute i refinançar-lo a anys vista. Per tant, 10.000 milions d'euros que s'han d'aixecar. Si estem parlant d'uns pressupostos, uns 30.000 milions d'euros de despesa, ja ho veureu, fixeu-vos que gairebé una tercera part del pressupost s'ha d'anar a buscar en els mercats financers internacionals, cosa que és una autèntica bestiesa des del punt de vista econòmic. Qualsevol empresa que tingués aquestes necessitats de finançament hauria de tancar immediatament. És a dir, no hi hauria cap banc que li entregués 1/3 de la seva facturació per poder finançar el seu funcionament. Bé, una dada important és que enguany es pagaran 1.478 milions d'euros amb interessos. De tota la pilota de deute s'han de pagar 1.478 milions d'euros en interessos. Fa 4 anys es pagaven només 500 milions d'euros amb interessos, és a dir, s'ha triplicat el pagament, el volum total que es paga amb interessos. Aquests 1.478 milions d'euros representen més diners que el que destinen 5 departaments de la Generalitat de Catalunya a les seves despeses. És a dir, actualment
el pagament amb interessos seria el 5è departament de la Generalitat de Catalunya. Perquè es feu una idea de quin volum en aquests moments estem parlant. Jo vaig parlar en la defensa de l'esmena a la totalitat de que anem cap a l'africanització del pressupost. Què vol dir l'africanització del pressupost? Que la pilota de deute va creixent amb una magnitud tal que els interessos que paguem cada any van creixent amb una magnitud tal que al final els interessos ens estan menjant el propi pressupost de la Generalitat, que és el que està passant amb alguns estats de l'Àfrica on estan pagant entre el 30 i el 40% del total del pressupost en interessos. Aquí ara mateix estem parlant sobre el 15% del pressupost no financer, però bé, si això continua una sèrie d'anys, és a dir, si en 5 anys més això es torna a triplicar, doncs aneu comptant fins a quin punt estem dedicant bàsicament el pressupost a pagar interessos. Bé, aquí és una mica l'evolució del dèficit i del deute. Pels que no sou economistes val la pena explicar què és el dèficit i què és el deute. El dèficit és el que cada any requereix per quadrar el pressupost, és a dir, quants diners manquen respecte als ingressos per poder pagar totes les despeses. Això és el dèficit anual. I el deute és els dèficits que cada any es van acumulant conformen un deute. És a dir, és la pilota total, és el deute, i el dèficit, per entendre'ns, és el que cada any es genera de diferencial entre ingressos i despeses. Doncs molt bé, aquí veieu com el dèficit anual es rondava el 0,5% del PIB, entre l'any 80 i el 2006, una xifra raonable. Entre el 2007 i el 2010 passa del 0,6% del PIB al 3,86% del PIB, és a dir, aquí és on hi ha un dèficit anual que creix de forma exponencial i enguany és el 2,66% del PIB. Quan us deia que era el segon dèficit més important de la història, fixeu-vos, el 2,66% del PIB, l'any passat va ser superior, però és el segon més alt de tota la història de la comunitat autònoma de Catalunya. Això ha fet que el deute es dispari. I hem passat d'un deute acumulat del 7,5% del PIB al 18,4% del producte interior brut, que és una xifra molt preocupant. Molt preocupant. Aquesta és la xifra prevista. L'altre dia es van publicar ja les liquidacions del primer semestre i l'estimació és que aquesta xifra serà més alta a final d'any. És a dir, es superarà la xifra de deute acumulat. Fixeu-vos en una cosa, no? A Catalunya a vegades es diu hem de fer polítiques socials, ha d'haver-hi un govern d'esquerres. Bé, doncs fixeu-vos que quan hi ha hagut un govern d'esquerres, l'única forma de fer polítiques socials ha estat incrementant de forma brutal el deute. És a dir, la comunitat autònoma de Catalunya per ella mateixa no pot fer polítiques socials. Ha d'anar als mercats financers internacionals, demanar diners i llavors fer polítiques socials. El que implica és un creixement brutal del deute, un increment molt fort dels interessos que es paguen cada any per aquell deute. Per tant, en molt poc temps acabes pagant tants interessos que has de tirar enrere totes les polítiques socials que han fet. És a dir, és un cercle viciós en el que ha entrat el propi país. Bé, estem en un moment en què no es diu, però hi ha un risc d'intervenció directa per part del Ministeri d'Economia espanyol. Per què? Perquè estem incomplint la llei. És a dir, hi ha una llei d'estabilitat pressupostària que diu, escolti, vostè no es pot endeutar més d'un 1,5% del PIB. I aquí diu que estem al 2,66%. Clar, la Convergència i Unió diu, traiem pit, nosaltres no acatem el sostre d'endeutament que ens marca l'Estat, que és de l'1,5% del PIB, i ens gastem un 2,66% del PIB en dèficit. Bé, a part que això és una irresponsabilitat, és a dir, això provoca un deute acumulat molt alt, el que en aquests moments ens està indicant és que el Ministeri d'Economia i Finances en qualsevol moment podria intervenir directament les finances de la Generalitat de Catalunya.